Comença l'Oktoberfest de Palma i ho fa amb un canvi d'ubicació. Del Parc de Sarriera passa a Sant Fusterat. Este año nos pilla al lado de casa, así que perfecto, venimos aquí a beber y a comer un poquito. Hemos quedado unos compañeros del cole para salir y aprovechando que ya estaba el Oktoberfest, pues tomar unas cañas, unas cervezas y cenar. Hem vengut aquí només per això, menjar i beure, res més. Cada mes d'octubre els organitzadors viatgen a Múnich, on se celebra originalment aquesta festa per agafar idees. Enguany n'han tornat amb novetats com jocs d'habilitat. Ho ficam a l'escenari a la gent, aguanten la jarra de litro i a veure quina persona aguanta més temps amb el litro a la mà, amb el braç tot recte. No? Qui guanya pues, té després unes rondes de cervesa. L'Oktoberfest és un viatge a l'Alemanya més autèntica, amb la seva música però sobretot el seu menjar. Quatre tipus de salsitxa per elegir i el típic braó de porc, encara que aquesta recepta està adaptada al consumidor espanyol. En Alemania nunca vas a ver un codillo servido con patatas fritas, pero aquí en Mallorca nos gusta mucho la patata frita y es la guarnición principal de todos los platos. El que no faltarà a l'Oktoberfest serà la cervesa. En aquest magatzem, centenars de barrils plens d'aquesta beguda serviran per saciar la set dels assistents. Es calcula que en aquesta edició de l'Oktoberfest es consumiran més de 20.000 litres de cervesa. L'Oktoberfest estarà obert fins dia 26 i comptarà amb diferents atractius com un monòleg del cantant El Sevilla i la possibilitat de veure el Madrid Barça en un entorn irrepetible.